L'Associació Espanyola contra el Càncer ens va atorgar una beca que s'anomena Càtedra d'Humanització en Oncologia. El projecte Corradiant està liderat per un equip multidisciplinar format per experts en ciència participativa de la Universitat Rovira i Virgili, l'equip d'atenció ciutadà i experiència del pacient del nostre hospital, arquitectes de la universitat, psicòlegs i voluntaris de l'Associació Espanyola contra el Càncer i per professionals del Servei d'Oncologia Radioteràpica. Aquesta iniciativa té com a objectiu millorar l'experiència del pacient i de les seves famílies mitjançant la reducció del distrés psicològic i la millora de la percepció i atenció rebuda durant el tractament radioteràpic, ja que els serveis d'oncologia radioteràpica són serveis molt tecnificats que suposen un impacte visual i psicològic en les persones. La doctora Laura Torres està desenvolupant la seva tesi doctoral sobre el projecte. El projecte Corradiant es desenvolupa en dues fases. La primera està basada en ciència participativa i cocreació, implicant els pacients, familiars i professionals per dissenyar propostes d'adequació dels espais hospitalaris, materials informatius, així com en comunicació i empatia pel personal sanitari, reforçant els valors d'humanització i d'atenció centrada en la persona. La segona fase implementarà aquestes intervencions i en valorarà l'impacte en la qualitat de vida, la comprensió de tot el procés radioteràpic, la percepció de l'entorn del servei i analitzant els resultats tant qualitatius com quantitatius. L'estudi es durà a terme a l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus amb un enfocament col·laboratiu que promou la participació activa dels usuaris i que assegura una atenció més personalitzada, respectuosa i alineada amb les necessitats reals dels pacients oncològics i de les seves famílies.